Hola, torna el segon pal, Jip. Ara ensenyarem com es prepara amb una beguda quan arriben el gent. Per exemple, si algun gent arriba a casa teu, es donem algun suc o Coca-Cola, així, nosaltres preparem un xerbat. Un xerbat és això, que és comprem una ampolla feta, que es trobem en la botiga, és fet de les roses, aquesta beguda, que dona un gust de roses. I això es preparem amb una mica d'aigua i posem això. Primer tot, posem aigua. O és el mateix que posem amb la xerbat primer, una quantitat que es prepari per 4 o 5 persones. Quasi un litre d'aigua, més o menys. Una mica de llet. Això, si agafem una cullereta, es barallarem ben barallat per servir-lo. Això no és gaire difícil, de seguida ja podem preparar, en 5 minuts ja tenim tot preparat. Podem posar el gel. Ja tenim quasi estàs preparat, però l'única cosa, agafem un got, ho barallem una mica, que quedi ben... Ja tenim preparat el xerbet per servir-lo. Això és el xerbet.